Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair-vos que avui estigueu aquí. En primer lloc, donar-vos això la benvinguda, agrair a les formacions polítiques que també ens acompanyen, a la UP, a Veïns per Rubí i al PDeCAT que estan aquí amb nosaltres, també associacions de veïns que heu vingut, representants d'entitats de la nostra ciutat, companys d'Esquerra de Rubí, regidors, regidores d'altres municipis d'Esquerra, el secretari municipal d'Esquerra, el Marc Sangles, i en definitiva, amics, amigues, companys i companyes. Us preguntareu, i una conferència a un any, què vol dir això? Bé, abans m'ho preguntaven i ho resumiré amb dos termes. El primer, perquè jo no sé si sou conscients que queda un any. Vosaltres segur que sou més conscients que la resta perquè ho vivim al dia a dia, però queda un any. Queda un any per les eleccions del 2019 i un any passa volant. No ens donem compte, estarem a l'estiu i en 4 dies ens estarem menjant els torrons i ja estarem a 4 mesos d'aquestes eleccions. I per tant queda un any que ens toca treballar moltíssim. Ens toca treballar moltíssim a tothom, a nosaltres, a vosaltres i a tots vosaltres, perquè tenim un any perquè aquesta ciutat pugui fer un canvi. Però pugui fer un canvi real, pugui fer un canvi amb nous projectes, amb noves persones, amb noves idees. I després també per explicar-vos que per fer això hem d'estar preparats. I la nostra intenció és treballar, que ja ho estem fent en el nostre dia a dia, però treballar també en perspectiva, treballar en planificació, treballar amb aquelles propostes que han de ser assumibles per la ciutat i que segur que molts dels que esteu aquí i que la ciutat pot aportar bones idees. I això per nosaltres és important i per nosaltres és bàsic poder escoltar-vos i poder incorporar-les totes. Teniu aquí sobre, us hem deixat un paper que posa una cara d'experta Rubí, que us demanem, us proposo que del que diem avui, què és el que heu destacat més, o quines propostes o quines idees creieu que podeu incorporar. I a la part del darrere, ja sabeu que la nova llei de protecció de dades és molt restrictiva i a més quan ens miren els d'Esquerra encara ens miren amb una lupa encara més fina i per tant hem de ser molt curosos. Jo us demanaria que si després us podeu omplir, perquè així ens permet també comunicar-nos amb vosaltres i ens permet també que vosaltres facilitar perquè us comuniqueu amb nosaltres i feu aquestes aportacions, aquestes idees que pugueu tenir. Abans de tot, de començar la conferència, jo em presentaré perquè alguns de vosaltres em coneixeu, altres no tant. Bé, jo soc el Xavier Corbera i em presento per l'alcaldia de Rubí per Esquerra Republicana. De fet, em presento per ser alcalde. I és la primera vegada que ho faig. I és un repte, és una oportunitat i en tenim moltes i moltes ganes. I ho faig no perquè estic jo, sinó ho faig perquè tenim i tinc un equip al darrere molt important. No només els regidors i regidores que avui formen part del grup municipal, sinó totes les persones que estan treballant en el nostre dia a dia. Jo soc diplomat en Relacions Laborals i tinc experiència a l'empresa pública, a l'empresa privada, perquè em va tocar des dels inicis, i també soc mestre de primària d'anglès i és la meva professió actual, de fet és la meva professió en el sector públic. Després tinc en tinc molts, us ho podeu imaginar, uns quants màsters de la Juan Carlos I, però he pensat, no els diguis perquè potser us avorreixi, però bueno, si algú ja ho sabeu. A part d'això, també, hi ha alguns de vosaltres que em coneixeu, no l'he portat aquí perquè se'm mullarà avui i me l'estimo molt, que jo vaig sempre amunt i avall amb la bicicleta. Hi ha molta gent que em coneix amb el d'Esquerra de la bicicleta. Bé, és el que hi ha. I també soc pare de 3 fills. De 2 bessons petits i d'una nena. I de fet, segur que tots vosaltres, si estiguéssiu aquí en el meu lloc, també faríeu el mateix. I pensaríeu una miqueta egoistament. Què vol dir? Que pensem en ells. Jo penso, i ho he de dir, en el seu futur. I penso que ells han de viure en una ciutat molt més digna, una ciutat que els asseguri un futur, que sigui agradable. Però no només els meus fills, sinó tots segur que penseu en els vostres o amb els vostres pares que es faran grans en aquesta ciutat.
o els vostres avis que s'estan fent grans i que necessiten unes necessitats determinades. Doncs si fem això és perquè volem que aquesta ciutat també sigui per ells. Ens presentem també perquè estem preparats per dos motius. Un per la trajectòria política, perquè hem estat i hem format part de governs d'aquesta ciutat. I aquí avui hi ha el Martí, que durant 10 anys heu estat i ha fet una feina encomiable davant d'Esquerra, i tenim aquesta experiència. Jo vaig estar del 2007 al 2011 com a coordinador de comerç i per tant també la coneixem la casa per dintre, i també som el primer grup de l'oposició, i això també et dona un bagatge i també fa que les 5 persones que estem en el grup municipal puguem aprofundir en la nostra feina al dia a dia. I de fet, i també, com he dit abans, tenim un equip al voltant de primera. I una altra cosa és perquè ens presentem, ja ho he dit, però vull remarcar-ho perquè sortim a guanyar. Esquerra Republicana en aquestes eleccions sortirà a guanyar. I ens queda una mica de feina, sí. Però no ho dic de manera subjectiva, ho dic perquè els números així ens ho indiquen, perquè el suport en les darreres conteses electorals és el que és. I a Rubí som i hem estat segona força i treballem per ser primera força, sense complexos i així de clar, perquè si no, no estaríem treballant ja fa temps ni estaríem avui aquí explicant-vos el que estem explicant, perquè creiem en aquest projecte. I per fer-ho també hem de ser conscients d'on som, us volem explicar on volem arribar i també és molt important com ho volem fer. I per explicar on som, el que hem de fer, com tothom, és veure quines són les nostres fortaleses com a ciutat, quines són les nostres debilitats. En definitiva és mirar-se al mirall. Segur que vosaltres, més o menys, confesseu, perquè això ho fa tothom, es mira al mirall. D'acord? Doncs quan ets conscient del que ets, quan ets conscient del que vols, és quan podrem avançar. Sent realistes i optimistes, evidentment. Vull dir que tenim una problemàtica que després explicaré una miqueta, però hem de ser optimistes, perquè al final vivim en una ciutat que ens agrada, perquè ens la fem nostra, perquè hem crescut aquí i perquè hi volem créixer. I és una ciutat de tots. És la ciutat dels que vivim i treballem aquí, però també és la ciutat dels que o només viuen o dels que només hi treballen. I és la ciutat de tots. I hem de fer que aquesta ciutat també sigui per tots. Hem de fer que aquesta ciutat també sigui de tots els carrers, de tots els veïns. Nosaltres diem que no hi ha cap barri per sobre de cap altre barri. No hi ha cap per sobre cap persona que sigui més que una altra. Perquè tothom en aquest projecte de ciutat és igual. Nosaltres, heu vist a l'entrada i segurament heu vist en els mitjans i en els vídeos, hem escollit aquesta frase, desperta Rubí, que abans també ens ho heu preguntat. Jo si us preguntés quin significat té aquesta frase, segurament em podríeu contestar. Per vosaltres, quin nou significat aquesta frase? Creieu que és significativa en el moment que viu la nostra ciutat? Podeu contestar, Vull dir, no tingueu vergonya, podeu contestar i dir, doncs sí, ho entenc, no ho entenc, estic d'acord, no estic d'acord. Vull dir que estem en família, vull dir, som només 1.000 persones perquè estic veient, no passa res, no patiu. Bé, la vam escollir perquè la sensació que tenim és això, que la ciutat està dormida, que la ciutat ja fa un temps, i no només des d'aquesta legislatura, sinó ja fa un temps que la ciutat necessita despertar. Perquè si no ens donem compte d'on estem, si no ens donem compte que altres ciutats ens estan passant pel costat, per davant, projectes, si no som conscients d'això, no podrem millorar. I aquest és el nostre objectiu i aquest és el nostre projecte. La Cristina Carrasco l'altre dia, en una entrevista que sortia al diari de Rubí, no sé si l'heu llegit, suposo que sí tots, perquè després hi ha unes preguntes que us he de fer, doncs la Cristina Carrasco em preguntava, diu, Xavi, pots definir com ha estat el mandat d'aquest govern? I la veritat és que ho vaig definir de manera molt curta i molt clara. I vaig dir, manca d'ètica i manca de projecte. Reconec que hi ha dues vessants. Una, que no puc fer-hi més, i segur que vosaltres us passeu el mateix. És una vessant emocional, perquè és que a mi no m'agrada, i a vosaltres tampoc, que la nostra ciutat sigui coneguda perquè hi ha un cas de transfobisme, perquè se celebra la Constitució, l'única ciutat, perquè tanquen programes de ràdio,
perquè hi ha regidors, 5 regidors no escrits, que no representen a ningú, només ells mateixos. Doncs això afecta, això no agrada. O sigui, jo estic convençut que no us agrada, que quan aneu arreu, doncs la nostra ciutat sigui coneguda per això. Doncs no, no ens agrada. Ens agrada que sigui coneguda, per exemple, el que ha passat aquest cap de setmana, de la Fira del Teatre, per exemple, de la vida cultural, de la festa del 25, aquest cap de setmana que Can Fatxó, l'altre dia que Oriol, ens agrada per això. I la vessant racional, que és la que d'alguna manera diu, d'acord, tu pots tenir una vessant emocional que dius, això no m'agrada, però hi ha l'altra vessant que és la racional. I això ho veieu o no? Afecta. I els companys d'aquí de les formacions polítiques ho saben. Si tu tens aquesta imatge, tens un problema molt important, tens un problema d'interlocució amb les altres administracions, tens un problema d'influència i tens un problema dintre de la casa. Perquè ets tu el que has de motivar els treballadors de l'Ajuntament, aquells que et donen aquell servei públic, aquelles persones que s'ho creuen, aquelles persones que estan en el dia a dia, que es coneixen la ciutat, doncs tu els has d'explicar a aquestes persones que facin la feina, que es motivin. Home, és difícil. Per tant, és obvi que hi ha una vessant emocional, però també hi ha una vessant racional en tot això. I hem de creure amb les nostres contextualitats. Rubí és una ciutat agradable per viure-hi. Rubí té moltes coses positives. El primer és la seva gent, està clar, però hem de creure, i abans també dèiem, a vegades vivim el fet que estigui Sant Cugat, Terrassa, Sabadell i Barcelona aquí al costat com un problema. Hosti, és que la gent se'ns en va. És que la gent agafa el tren i en 5 minuts es planta a Sant Cugat o en mitja hora a Barcelona. Sí, clar, si no passa res. El que hem de fer és viure-ho diferent, fer d'això una oportunitat. Escolta, estem en una situació estratègica. Hem de fer que els nostres veïns i veïnes, que tots nosaltres gaudim de la nostra ciutat. Evidentment que us deixarem marxar, amb el passaport en mà podeu marxar a Sant Cugat si voleu. Però hem de fer que aquesta ciutat la visqui la gent. I hem de fer que aquestes persones que viuen en aquestes ciutats també vinguin a gaudir de la nostra ciutat. Perquè, com he dit, estem orgullosos i a la nostra ciutat s'hi fa moltes coses. Nosaltres no ens hem anat sortit molt, la veritat, en el concepte general. Però sí, si permeteu-me, doncs que tregui pit perquè m'agrada fer-ho i perquè també va haver gent que hi va treballar molt amb projectes que realment estan avui a l'agenda política i que realment són de transformació de la ciutat. Jo no sé si us en recordeu. Algú se'n recorda si fa 10 anys teníem l'Ella Vianants o no la teníem? No la teníem. I algú se'n recorda quin partit polític va ser el que es va posar allò tossut, fèrrim, i va estar allò lluitant contra el propi Partit Socialista, que eren els companys de govern, allò perquè veiessin la necessitat d'aquesta Ella Vianants? Aquesta és fàcil, no? Qui va ser? Esquerra, no? Doncs sí, és això. O sigui, quan diem de ser ambiciosos i de ser valentia, és de tenir un projecte de ciutat important i tirar-ho endavant. I fer-ho sense patir tant de vam recollir signatures. Evidentment, hi havia algunes formacions que s'hi suposaven, llavors no passa res, però el que tu has de tenir és clar cap on vas com a ciutat. I això és el que vam tenir clar. I vam tenir clar amb això, vam tenir clar, per exemple, amb la plaça Doctor Guardiet, que també us en recordeu que hi havia un amfiteatre, i segur que el que ara passa a la plaça Doctor Guardiet, la vida que hi ha ara no hi havia fa 10 anys enrere. Doncs aquí també hi ha un projecte, el Centre Nacional de Dansa. O, per exemple, perquè som així, perquè ens agrada i perquè hi creiem, vam ser els promotors i els impulsors del Pla de Barris en el Pinar. Algú, i aquí està la presidenta de l'associació, quants vots tenim al Pinar? 12, l'any que en tenim més. Jo n'he arribat a veure 2, però bueno. Però per nosaltres tenir 2 vots o tenir 12 vots no és important a l'hora d'apostar o no per la ciutat o per un barri. I allà, a les persones que hi havia d'esquerra i amb les quals jo hi comparteixo l'objectiu del projecte, en aquell moment s'hi va apostar fortament i va haver-hi el pla de barris. El que no podem fer, això està clar, és fer una ciutat a semblança i a imatge d'esquerra. Això no podem fer-ho, perquè la ciutat té molta riquesa cultural, té molta diversitat i a més té una cosa també molt important que he de dir, i és que hem d'aprofitar també el capital humà, el bagatge, les idees polítiques que tenen altres formacions polítiques. Això no podem fer-ho sols nosaltres, de cap de les maneres. La ciutat, com dic, és rica i plural i això ho hem de fer de manera conjunta. Això sí, també us he de dir que nosaltres el que sí que fem és presentar-nos per assumir les màximes responsabilitats a partir del 2019. Això vol dir que, com he dit abans, sortim a guanyar i sortim
encapçalar aquest canvi. I aquest canvi necessita, i com és obvi que no pot ser d'una altra manera, les formacions que ara estem treballant de manera conjunta en l'oposició, i vol dir un canvi del que hi ha ara. Ja m'enteneu, no? Vull dir, vol dir que el Partit Socialista, el Partit Popular, que ara ja no és Partit Popular perquè només hi ha 2 regidors que no són escrits, i Ciutadans no poden governar aquesta ciutat, bueno, jo diria mai, però bueno, d'aquí a molts i molts anys. I això, per nosaltres, és important aprofitar aquest bagatge i també aprofitar, per què no? I és que és així. A vegades hi ha coses que sí que funcionen i nosaltres, i és normal, no es centra en un lloc allò com un elefant amb una ferreteria que diuen i ho destrossem tot. No, la ciutat també hi ha projectes que poden funcionar i hi ha professionals, hi ha equips tècnics a la nostra ciutat que tenen projectes molt engrescadors. I aquest bagatge també l'hem d'aprofitar, perquè hem de ser i hem de fer de Rubí aquesta ciutat un altre cop motiu d'orgull, perquè tots nosaltres ens agrada Rubí i ens sentim orgullosos. I també passa una cosa molt important en aquesta ciutat, que no podem oblidar, que és l'1 d'octubre. L'1 d'octubre aquesta ciutat no es va moure com no s'ha vist mai. I segurament, no sé si jo em giro si voleu i aixequeu la mà, per si hi ha algú del CNI aquí, quants de vosaltres estàveu en aquells col·legis electorals defensant la democràcia, defensant la llibertat, defensant els valors republicans? Quants de vosaltres hi éreu? Allà aixequeu una mà? Vale, bueno, no em xivaré, I alguns d'aquí tampoc hi on estàveu aquell dia, d'acord? Doncs això, aquesta és la ciutat, una ciutat compromesa, una ciutat que per sobre de segons quines ideologies o quines maneres el que hi ha és aquesta voluntat de llibertat, aquesta voluntat d'uns valors republicans. I Esquerra sempre hi hem estat amb això, sempre hi hem estat i som i sempre hi serem. No en tingueu cap dubte, perquè volem que aquesta ciutat sigui igualitària, sigui justa, sigui equitativa, que en definitiva vol dir ser una ciutat republicana, amb els valors republicans. Perquè al capdavall també créixer en una ciutat et fa la persona que ets. Segur que no és el mateix una persona o la manera de veure, d'entendre, de relacionar-se amb una persona que ha nascut a Brussel·les, per dir, mira, ve així, Brussel·les, no sé, o nosaltres. Jo li he demanat avui a la Carme que llegeixi un poema d'un autor rubinenc que tenim de molt bons, perquè ens donem compte una miqueta d'això, no? I Carme, si pots... És antiatext del senyor Luja, del professor Luja, poeta, escriptor, mestre de Montaner de Rubí, un trosset, un fragment. Me'n vaig, més deixo l'ànima Rubí com un tresor secret. Secret d'afans i d'esperances pel demà. Aquí t'he conegut, doncs, amor meu. I aquí s'ha anat omplint la meva vida en un afany immens d'albades, de somriures i petons. Petons que ja no poden ser. Bueno, doncs la Luja es va anar al front. És que es nota que és mestra i... Gràcies al senyor. Bueno, gràcies per això mateix. També era una mica un homenatge perquè a vegades descuidem persones de la nostra ciutat que es mereixen no ser mai oblidades. I això és això el que dèiem, no? I això és de fa molts anys, no recordo l'any exactament, però la ciutat és això, no? És quan tu marxes, quina ciutat, quin record tens, què és per tu la ciutat? I aquesta ciutat, per exemple, és una ciutat d'una lluita obrera, una ciutat que s'ha fet allà mateixa, de lluites compartides, que molt bé explicava Òmnium, de gent que en els barris s'ha dignificat els barris d'aquesta ciutat. I gràcies a aquest esforç, avui, doncs, molts de nosaltres, per no dir tots de nosaltres, gaudim d'una vida que abans no teníem. I a més és important també entendre que no és important tant d'on vens, què parles, quin idioma parles o quin geogrès, etc., sinó el que és important és parlar del futur, d'allò que ens uneix. Em sembla que ara, perquè aquestes coses són al directe i no sé si anava al vídeo, no ho he vist encara la ciutat que m'imagino. No he vist encara la ciutat que voldria. Avui està capturada de radiocrítics. Té un cas de transfugisme. La teva ciutat va quedant enrere a poc, sense adonar-te. En tu ciudad no se valora ni el talento ni el trabajo. Rock, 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 rock.
No creus que Rubí té molt més a dir? No penses que Rubí es mereix molt més i pot ser molt més? Si despertem, encara hi som a temps. És hora d'obrir els ulls a la realitat i afrontem el repte de fer un salt endavant. Si t'estimes la ciutat, si vols la ciutat que t'imagines, ajuda'ns a fer-ho. Amb la il·lusió que la nostra ciutat necessita i es mereix, podem fer una ciutat segura, oberta i participativa. Una ciutat ferma, respectuosa, amb els valors republicans i d'esquerres, i treballar per un futur que ens agradi mirar amb els ulls ben oberts. Tenim l'oportunitat d'actuar, de prendre les decisions necessàries. Si ens aixequem, si no ens resignem, si despertem, tindrem la ciutat que volem. Desperta, Rubí. Un aplaudiment per tots aquests que han sabut voluntària de artistes, perquè hi ha una altra cosa que també és important, és que també t'ho has de passar bé fent les coses, i això és important, que hi hagi bon rotllo i que el projecte també sigui engrescador, també fa i això és gràcies a les persones, però per fer això, que ara llegiré, cal que tots plegats tinguem present que aquí cal un pacte de ciutat i cal un compromís amb la ciutadania i amb el qual, amb aquest pacte de ciutat, que jo crec que és molt important que comencem a treballar i de fet estem parlant perquè tots ens ho creiem que aquesta ciutat necessita un canvi, també tenim aquest any per fer-ho i en el qual vosaltres també hi ha aquest compromís que ha de ser recíproc, un compromís d'unes formacions polítiques cap a una ciutadania i el compromís de la ciutadania a tirar aquest projecte, aquest canvi endavant. Nosaltres, l'objectiu principal, o resumint la frase, o com veiem Rubí, ho diu aquí, Rubí és una ciutat saludable, agradable per viure i eficient per treballar-hi. I per tant, totes les decisions que es prenguin, tots aquests projectes que es duguin a terme, per nosaltres ha d'anar encaminada a assolir aquest objectiu. És un objectiu general, ho sé, engloba moltes coses, però també ens marca una línia claríssima. Per què? Perquè després has de ser conseqüent. Si tu dius i volem que sigui saludable, i per tant saludable vol dir que respirem aire net, que hi hagi poc soroll, que hi hagi poca contaminació, doncs això vol dir que hem de prendre decisions. I vol dir, per exemple, que en aquesta ciutat, de manera tranquil·la, de manera pausada, hem de fer que els vianants, que els trajectes a peu, que el transport públic, amb bicicleta, doncs siguin prioritaris a la nostra ciutat. Tenint en compte que ja ho sabem, que hi ha gent que necessita el cotxe per desplaçar-se, per treballar, i que a Can Fatxó, a Can Oriol, al Progrés, al centre, tenim problemes d'aparcament, ho entenem. Però les mesures, aquests projectes han d'anar encaminats a assolir que la nostra ciutat sigui una ciutat saludable, perquè en definitiva serà una ciutat també saludable per als nostres fills, per a la nostra gent gran, ens mourem, evitarem desplaçaments innecessaris, millorarem la mobilitat de retorn, per exemple, en els polígons industrials, en els nostres desplaçaments, perquè al final, vosaltres suposo que no aneu amb un cronòmetre, nosaltres perquè a vegades som una mica friquis d'això, de la política en el sentit de dir, hòstia, hem de donar dades i hem d'explicar a la gent, perquè la política també serveix per això, per intentar canviar i fomentar hàbits diferents. Doncs sí, es calcula quan trigues, per exemple, a Can Oriol a l'estació o al centre o de la Mútua a l'estació i et dones compte que són trajectes molt pocs, que són assumibles, que estem parlant de 10-15 minuts. I per tant, estar en política també vol dir això, vol dir canviar les maneres de veure les coses, vol dir canviar els hàbits. Per explicar aquest projecte de la ciutat, hi ha dues peces o dues potes imprescindibles. Una és l'espai públic i l'altra és el servei municipal. I després us explicaré altres coses que tenen referència a aspectes que són importants per la ciutat, que ho han estat, o si més no, ho han de ser. Primer comencem per l'espai públic. I l'espai públic, ho hem dit abans, i és l'espai aquell on ens relacionem tots plegats. És l'espai més important que tenim. A part dels nostres... Bueno, ja no sé, depèn, el meu pis és petit, però a part d'aquest microespai que tenim amb la família i que ara els meus pares, que l'aprofitem molt, però sobretot es viu al carrer. I aquest espai públic ha d'estar ben cuidat i ha de ser agradable. I sabem que avui tenim una mancança important, per exemple,
amb el manteniment de les zones verdes, amb el manteniment de les voreres o amb projectes que ben bé no tenen en compte alguns aspectes. Per exemple, l'altre dia, fa 2 dies, vam fer una passejada amb Rubí Rodes i ens vam adonar, perquè de veritat, si hi ha coses que no te les expliquen no les saps, perquè no les vius. Ens vam adonar doncs, que a la IA Arenas que s'està fent hi ha algunes coses que no estan pensades o no han pensat per les persones que tenen una dificultat en la mobilitat. I això vol dir que tot ho hem de pensar per tothom. I l'espai públic és important per tothom. I vull posar aquí tot el que fa referència a l'habitatge. Rubí té un problema d'habitatge i sobretot un problema del parc de lloguer, que és que cada cop puja més. I això és un problema que moltes famílies no estan vivint. Famílies que ja tenen, diguéssim, una estructura familiar i joves que volen accedir a la primera vivenda. Tenim un problema amb això. A Rubí tenim més de 4.000 pisos buits, gairebé 800 són dels bancs i 400 i pico estan ocupats. Això és un problema de ciutat. I en aquest cas sí que és un problema de curt termini. Tot i que s'ha de treballar també a mitjà i a llarg termini. En aquest horitzó, que ens agrada parlar d'horitzó 2020-2030, perquè hem de pensar la ciutat al llarg d'aquest temps. Doncs això provoca problemes, és obvi. Provoca problemes, per exemple, en el preu del lloguer. Provoca que famílies això que no volen es veuen obligades a fer-ho. Provoca a vegades problemes de convivència a les escales. Provoca que aquestes famílies, alguns veïns, hagin de fer front a la despesa que genera la comunitat i uns sí i uns no. Normalitza una situació que no és normal i a més té un efecte a vegades que expulsa els veïns de la vida d'allà i té un efecte crida a vegades amb grups organitzats i el Rubí està passant, i és així. I davant d'això es poden fer diferents coses. Mireu, a Sabadell, per exemple, amb el Juli Fernández, que va estar 2 anys d'alcalde d'Esquerra, doncs és una ciutat que ha multat els bancs. Aquests bancs que tenen els pisos buits estan multats. Però es poden fer altres coses. Es pot fer el lloguer social amb garanties. Es pot fer lloguer social amb les garanties en els propietaris perquè puguin cobrar. Es pot penalitzar els pisos de llarga durada, els buits, educadors que millorin la convivència de les escales i sí, i també la pressió. També ha d'haver-hi pressió. No podem defugir d'aquestes coses. I el problema de l'habitatge és prioritari. Necessitem una oficina d'habitatge o necessitem, per exemple, donar resposta a aquells edificis ara a Rubí que tenen més de 40 anys, 45, i han de passar la inspecció tècnica de l'edifici, perquè és una necessitat, si no cauen, i això ho patim també tots, ells en primera mà. I aquestes famílies doncs, les hem d'ajudar, perquè la ciutat és això. I el servei municipal, una ciutat que camina amb peus de fang i pot caminar una temporada, que és el que ens està passant ara. Anem passant, i dia passa any en peu, i és un problema, perquè avui l'Ajuntament, per dintre, té un problema, està trinxat, perquè la política de recursos humans doncs, fa molt de temps és erràtica o han canviat de directrius polítiques cada any i han canviat el seu cap, i això és un problema per la gent que treballa allà dintre. I cal una visió més moderna, amb consens, i tenim els treballadors com a l'eix central. Mireu, l'Esquerra té un avantatge en això, i és que no deu favors a ningú, no portem motxilles. Nosaltres, quan hem governat, perquè existeixen i són necessaris, quan ha hagut un càrrec de confiança que ha treballat en una àrea determinada, quan ha acabat aquella legislatura, ha marxat. Ningú ha entrat amb un carnet d'esquerra i per ser esquerra tens lloc a l'Ajuntament. Això no ho hem fet. I per tant, anem nets. I per tant, totes aquelles decisions que es puguin prendre les farem pensant en la ciutat i en el conjunt dels treballadors. I aquest és un valor que crec que hem de posar sobre la taula i l'hem d'explicar. I valorar, per sobre de tot, la vàlua professional i personal de les persones. No per si ets o no ets d'un partit polític, per si tens un carnet o no d'afiliació. I el que passa també amb els treballadors és que no tenen aquestes directrius polítiques i l'exemple que tenim doncs no és el més engrescador i és normal. I també proposem, i que és necessari, que a vegades tenim la sensació que a Rubí ens ho paguem tot. Bueno, ens ho paguem tot tots nosaltres, perquè tenim contractes
caducats, per exemple, el de les hores determinades, anem tard en contractes de manteniment, ara hem signat un contracte de neteja a nivell general que a correcuita, com aquell qui diu, i això ens costa diners a tots. Però, per exemple, no hem sabut en aquest Ajuntament aprofitar mai fons europeus. Mirem els pressupostos i quants diners de fons europeus rebem en aquest Ajuntament. Però pràcticament zero. I fa poc, per exemple, hi havia un fons europeu que era CEUS, que combinava el transport públic, que per exemple és una mancança molt important a les urbanitzacions, i l'eficiència energètica, que aquí en teoria s'aposta pel hidrogen, per tant, eren dos elements que sorprèn que no es tinguin en compte a l'hora de tenir aquest projecte. Bé, són coses que passen, però són coses que no podem permetre que passen. Per això hem de dimensionar per un cantó una oficina de contractació i per l'altre crear una oficina que es dediqui a buscar fons europeus. I també l'Ajuntament ha de canviar el fons, però també ha de canviar la forma, per facilitar la gestió al ciutadà, perquè avui en dia, quan has de fer una gestió, ho sabeu tots, a vegades te n'has d'anar aquí, després t'has d'anar allà, després t'has de moure, etc. Doncs això, tant pels treballadors com per la ciutadania, és important. Per això és un bon servei municipal. I després ara hi ha aquestes coses que creiem que a la ciutat són importantíssimes, que són marques de ciutat, i que si no les tenim ben treballades, les hem de treballar perquè hem de ser referència. La primera és la diversitat. Mira, llegiré unes paraules del Sergi Sabrià, que és el portaveu d'Esquerra al Parlament de Catalunya en referència a la República Catalana. Com que no me la sé de memòria, la llegeixo. Diu: la diversitat ens farà més rics com a societat i més preparats en un món cada dia més globalitzat. La diversitat ens engrandeix com a poble i ens fa més forts a l'hora d'emprendre el camí cap a la llibertat. Aquesta llibertat pot ser individual o col·lectiva, cadascú que pensi com vulgui. Però és un orgull aquesta ciutat tenir la diversitat. En aquesta ciutat s'hi parlen moltes llengües. En aquesta ciutat tenim persones vingudes d'arreu. I això ens podem sentir ben orgullosos. Tenim dos reptes amb això. El primer repte és conservar-lo i millorar-lo, evidentment. Però el segon és fer-ne bandera. La nostra ciutat pot ser una ciutat exemplar en aquest sentit. Hi ha una dita en castellà que diu: el güey no es de donde nace, sino de donde pase. I què vol dir això? Que, sense perdre les arrels, perquè no les hem de perdre, però la diversitat d'on vens ha de donar-nos cap on anem de manera conjunta. I la diversitat d'aquesta ciutat és molt potent i ens permet encarar el futur de manera conjunta, que tothom s'hi senti partícip. Un altre dels temes importants que tenim és la cultura. No només perquè tenim aquí artistes de primer nivell, músics, companyies de teatre, entitats, etc., sinó perquè la cultura és la nostra identitat com a ciutat, que en aquest darrer mandat serà encarregada, ho sabeu. La cultura vol dir cohesió social, vol dir ocupació, vol dir posicionar la nostra ciutat en el nostre entorn, vol dir qualitat de vida i vol dir integrar també algunes minories. Això és la ciutat, això vol dir cultura. I per fer això, com no pot ser d'altra manera, tampoc podem fer nosaltres sols. Per això també cal un projecte estratègic de cultura que tingui en compte a tothom, a totes les edats, i per què no, a tots els gustos també. Perquè a mi em pot agradar una cosa, però no sé, a tu pot agradar una altra, a tu una altra. I aquesta ciutat ha de ser rica amb això, tothom s'ha de sentir còmode. En educació, havíem estat un referent en educació, cal dir-ho. Rubí era un referent en educació, era coneguda. Jo soc del món educatiu i aquí hi ha persones, i era una ciutat que s'ha de reconèixer aquesta feina que s'havia fet. Però avui l'educació no està en la mateixa situació. Primer de tot, per tant, i aquí vam fer un acte en aquest sentit, i com que jo soc mestre, en aquest tema em deixareu les meves ànimes, però ja cal un projecte educatiu de ciutat. I a més cal afrontar un repte molt important que no només té Rubí, però especialment ho té Rubí, que és la segregació escolar. Què vol dir? Que tenim tendència en aquesta ciutat a agrupar-nos per diferents col·lectius. I no vol dir només col·lectiu per origen, sinó vol dir també col·lectiu d'entorn social, vol dir col·lectiu per formació. I això hem d'arrencar, perquè aquesta ciutat només pot avançar i només pot tenir aquella pau social, només pot tenir aquella riquesa que deia abans, si ens barregem entre tots i entre tots ens acostumem a treballar. Per què? Perquè els nostres fills hauran de viure en un entorn globalitzat. Hauran d'acostumar-se a treballar a tot arreu.
amb persones de tot el món i amb visions totalment diferents. I per tant, és important que això ens hi donem des de l'inici en els nostres alumnes. I l'educació, no us penseu que és de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda en una escola. L'educació són 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, a tot arreu. I això com a ciutat ho hem de tenir en compte. Estem educant a qualsevol lloc i tothom educa. En un parc, a un extraescolar, amb els avis, passant un semàfor en vermell. Perdoneu, quan hi ha algú que va amb el gos i deixa allà el regal, per exemple. Això també és el que veuen els nostres infants. Cal, per tant, zonificació escolar, que vol dir donar resposta a la segregació escolar. Cal una oficina municipal d'escolarització perquè rebin els pares la informació necessària. Cal el projecte Anglès 612 que teníem en el programa, que és facilitar i donar facilitats perquè els alumnes de 6 a 12 anys, tots de manera igualitària, puguin tenir l'oportunitat de l'aprenentatge en anglès. I cal també planificar, perquè és així, els nous centres escolars, perquè tindrem un problema i tenim un problema amb les línies o la P3 o a l'institut. El comerç. Comerç, quan Esquerra estava al govern, era reconegut tant a dintre i a fora la feina que s'havia fet. Perquè el comerç no només són els comerciants, el comerç és la ciutat i el comerç són tots els seus clients. Jo quan vaig estar en aquest període de temps a l'àrea de comerç m'he tornat un defensor molt tenaç del que representa el comerç de proximitat. I intento, i a vegades ho poso pel Twitter i aquests llocs, i fer les màximes de compres possibles a la nostra ciutat, perquè a la nostra ciutat tenim de tot i tenim de coses molt bones. Malgrat que a vegades tinguem la sensació de que hi ha molta crítica perquè fan tant productes, etc. Sí, també és veritat, i també és una realitat que a vegades, i si no cuidem aquest entorn, aquest espai públic, la qualitat dels nostres comerços pot anar disminuint, i està passant. Ens estem trobant que baixa alguna qualitat d'alguns comerços. I això també s'hi pot fer, perquè hi ha experiències a Europa, hi ha experiències dels BITs, que són zones comercials a cel obert que competeixen directament amb les zones comercials, perquè tenir un bon centre comercial afavoreix també els comerços dels barris. Perquè això vol dir que la gent que viu en els barris es desplaça fins al centre i en aquest trajecte compra a la botiga del barri. I quan torna també compra allà, i ho veu, i fa vida. Dona seguretat, perquè hi ha llum, perquè hi ha comerços oberts. És igualitària, perquè pot anar la gent gran, poden anar els crius. És saludable, és eficient. I a més, 100 metres quadrats d'una superfície, d'una gran superfície, dona feina a menys d'un treballador. 100 metres quadrats menys d'un treballador. En el comerç de proximitat, 100 metres quadrats, com a mínim, dona feina a un treballador. Així que penseu en això quan feu la vostra compra, i normalment també tenen contractes més dignes que els que donen als centres comercials. Per tant, el comerç de la nostra ciutat l'hem de cuidar. Com hem de cuidar també la indústria. La indústria és primordial, és cabdal a la nostra ciutat. Quanta gent creieu que les persones que treballen a la ciutat, el percentatge que ho fa a la indústria? Per exemple, cada 100 persones que treballen, quantes persones creieu que ho fan en els polígons industrials de la nostra ciutat? Ara sí que ho pregunto. Quants creus que treballen? De 100 persones, quants creus que hi treballen en els polígons? Va. La meva pregunta és que a totes les empreses que hi ha ara al mig, n'hi ha moltes que s'han anat a fora perquè a vegades que o sigui, la mà d'obra és més barata, però jo, per exemple, perquè he estat als polígons industrials, i moltes empreses se les poden a fora... Ara parlo d'això, vale? I així t'intento respondre amb això. Però, quan diríeu? Bueno, quan? 10, 20%, 30, 40, 50%, 60%? El 40%. Déu-n'hi-do, Gairebé la meitat de la gent que treballa, gairebé no, 10 punts per sota, però molta gent de la que treballa a la nostra ciutat ho fan els polígons industrials. Per tant, és una font de treball, és una font de riquesa de la nostra ciutat i l'hem de cuidar. I a vegades dona la sensació que no és així. I el que deies tu, la competència és molt important, perquè avui en dia no competim amb un polígon industrial, o no només no competim amb un polígon industrial de Pau de Plegamans, de Logroño. Avui en dia competim amb polígons industrials de tot el món, de Milà, d'Utrecht, de Stuttgart. Aquests llocs són els que competim. I no només busquen a vegades la roba de barata, busquen altres coses. Busquen eficiència energètica,
busquen formació, que hem d'adequar la formació professional en aquestes indústries. Busquen que quan la mobilitat sigui adequada. Quants treballadors, segurament aquí vosaltres, patiu quan sortiu de les feines aquests colls d'ampolla que es formen en els ponts que travessen la ciutat. És un problema i hem de ser competitius. Hem de ser competitius en tots els aspectes. I també hem d'exigir a les indústries, perquè això s'està fent a molts llocs, responsabilitat social i mediambiental. No pot ser que una indústria vingui aquí i es pensi que això és el Far West i és l'Oeste. No. Aquí vivim nosaltres, ens donem molta feina, però també la responsabilitat social i mediambiental. I això em serveix també per enllaçar amb l'Smart City. Aquí és un concepte relativament nou. I la ciutat, amb això som orfes. No hi ha a la ciutat, no estem immersos en l'Smart City. Una oportunitat, però que no només és una oportunitat de gestió, és una oportunitat social també. L'oportunitat per totes les persones. Tenim 75.000 habitants per això, gairebé 33 quilòmetres quadrats d'extensió. I som una ciutat que amb això no descomptem, no només descomptem, sinó que no existeix gairebé. Segurament us aneu a altres poblacions amb el mòbil i tenim unes quantes aplicacions que us serveixen per fer moltes coses. I aquí la ciutat no existeix. I us posaré 3 exemples. La primera, per exemple, és la mobilitat que deia abans en els polígons industrials. L'altre dia vaig venir a una presentació que feien aquí de Rodibria, que tenen un equip tècnic molt bo, i explicaven algunes experiències d'algunes empreses en polígons industrials que compartir cotxe, compartir autobusos, però no focalitzat en una empresa que ha de tenir un pla de mobilitat concret, etc. No, pensat en global. Però és que aquest problema i aquesta solució també la podem traslladar, per exemple, en els nostres polígons industrials. A les nostres urbanitzacions, que és un problema, el de la mobilitat. I és un cost molt gran el transport i a vegades no tothom està satisfet. Però també hi ha un altre element. Per exemple, sensors i objectes que ens facilitin la nostra vida. Nosaltres hem fet una proposta d'aparcament intel·ligent que vol dir, en lloc d'anar i donar 10.000 voltes a veure si trobes un aparcament, home, doncs hi ha aplicacions que diuen, mira, en aquest lloc hi ha tantes places d'aparcament. Això ens facilita la vida. I també hi ha un tercer element, que és la relació amb l'Ajuntament, però bidireccional, com deia abans, d'informació que ens puguin donar, però nosaltres també d'atençar-nos a l'Ajuntament. La joventut. Ja veig que tots som molt joves i per això és un tema que m'interessa moltíssim. No faig broma, m'interessa moltíssim perquè quan fem les xerrades aquestes de les tertúlies dels dijous, us animo a que hi participeu, que aquest dijous en fem un altre, perquè la fem cada primer dijous del mes. Per això quan parlem de projecte, és un projecte que anem parlant al llarg de tot l'any i us animo. Una de les preocupacions que hem detectat i que tenim jo perquè som molt petits, però és amb els nostres fills que tenen una certa edat, doncs quina oferta d'oci tenen? És molt limitada, per dir-ho d'alguna manera, i ens preocupa la mobilitat, per exemple, nocturna, ens preocupa. Nosaltres el nostre model, i deixo ben clar, no és un model de zona hermètica com el de Sabadell, no és això, és un model que integrat a la ciutat, que amb espais adequats i que tingui diversitat i que els joves s'hi sentin a gust i que respectin, evidentment, el veïnatge. Però la joventut també vol dir formació. Per exemple, l'Escola Oficial d'Idiomes avui en dia està saturada i els nostres joves, o no tan joves, hem de marxar a fora. O, per exemple, un tema molt seriós, que és el bullying. I el Rubio hem patit a primera mà, amb l'Ada. I cal recordar-ho, perquè els nostres joves, aquesta edat formativa, és la que ens fa després adults. I això és el que hem de treballar. I no podem abandonar aquesta ciutat, aquestes coses. No volem que els nostres joves, quan es fan adults, siguin membres de grups com la Manada. I això és importantíssim. I això no podem oblidar. I això hem de ser conseqüents després per treballar-ho. I finalment, un esment especial a les urbanitzacions, perquè a vegades una sensació que les tenim oblidades és que a les urbanitzacions viuen 10.000 persones. És un percentatge molt important de la població. I les urbanitzacions, les queixes que sempre hi ha és el de la mobilitat, el de la neteja i el del manteniment. Bé, doncs hem de donar resposta com a ciutat. Ho hem de fer-ho. En el transport hem de mirar el transport que hi ha actualment, però també hem d'enllaçar-ho amb el que deia abans de l'Smart City per aprofitar les noves tecnologies per donar respostes que potser fins ara no s'han de donar. I això és una oportunitat. O, per exemple, la neteja. Nosaltres vam fer la proposta que es passés com a mínim a netejar
un cop al trimestre amb aigua. Bé, no ens n'hem sortit. El 2019 segur que ens en sortirem, no? Segur, perquè ho creiem. Perquè creiem que les urbanitzacions també ho necessiten. O, per exemple, el manteniment de les zones enjardinades, el manteniment del dia a dia, és igual. No es fa. I tampoc diré res que, no sé, no m'invento res de nou, però abans hi havia una brigada especial per a les urbanitzacions, un cotxe, i amb 2 persones que anaven, detectaven i després trucaven, i hi havia una organització adequada de la brigada que feia el manteniment. I això es feia, i ara no es fa. Per què no es fa? No ho sé, però que s'ha de fer. I això vol dir parlar de tota la ciutat. Bé, ja estic acabant i ja podeu anar a veure la final de la Champions. I era una broma, a vegades funciona i a vegades no passa res. Com ho fem? Perquè hem parlat de on estem, on volem anar i cal explicar també com ho fem. I com ho fem? Jo tinc 2 premisses, o m'agrada repetir 2 coses, que és, primer, fes als altres allò que t'agradaria que fessin per tu, i això ho heu sentit dir, i l'altre és els teus valors de la teva vida quotidiana, de la teva vida, trasllada'ls a la teva responsabilitat laboral, en aquest sentit, en aquest cas, a la nostra responsabilitat política. Perquè la política la fan les persones, perquè les decisions les fem les persones. Perquè poder tirar projectes endavant o no depèn de les persones, depèn de les confiances que puguem generar, depèn de la capacitat que tinguem de treballar, i jo he de dir que tinc molt bona relació i tinc molta confiança amb els companys que avui estan aquí, i això ens permet tirar endavant com a ciutadania, ens permet prendre aquest tipus de decisions. És el nostre llibre d'estil. Sí, i ho hem fet fins ara, ho fem i ho seguirem fent. I d'alguna manera són els valors republicans que nosaltres defensem. Quan diem el que és una república, quan diem que volem valors republicans, estem dient això. Estem dient que necessitem bons gestors, sí, però també necessitem bones persones. Això és imprescindible. Però no només hi ha un marc, diguéssim, en el qual prens les decisions, sinó de manera organitzativa. I avui en dia, per tirar endavant qualsevol projecte, qualsevol organització, qui sigui, el que necessita és treballar de manera conjunta. No val, com s'havia fet, regnes de taifa, sinó el que val és que tots treballin en la mateixa direcció. Tothom és important en una organització. A l'Ajuntament tothom serà important. Els treballadors, totes les formacions, tothom que vulgui aportar. I cal treballar de manera conjunta. De manera conjunta perquè és la clau de l'èxit, perquè només l'èxit s'aconsegueix d'aquesta manera. Per tant, nosaltres parlem que volem i d'alguna manera enllacem, o la manera de treballar global és en una ciutat saludable, en una ciutat segura, socialment justa i amb serveis de qualitat. Nosaltres diem les 4 S, podeu dir com vulgueu, però mira, això ens va molt bé nosaltres per quan treballem en el projecte. Què vol dir? Que si tu vols una ciutat saludable, per exemple, si tu vols que el nostre espai públic, com he dit abans, sigui adequat, que es faciliti el transport, que es faciliti els viatges en bicicleta, etc. Escolta, hem de treballar perquè sigui socialment justa, que vol dir que tothom pugui accedir, com he explicat abans amb el tema del Rubirodes, o que els projectes siguin adequats, que els recursos humans d'aquest Ajuntament siguin adequats perquè treballin conjuntament perquè els projectes que ens permeten una ciutat saludable doncs puguin tirar endavant. O una ciutat segura. I quan dic segura vull dir per tot. No només la seguretat ciutadana, que és la primera cosa que ens ve al cap, sinó segura per viure, segura que te sentis segur que tu en aquesta ciutat tindràs el teu futur, la teva feina, que tindràs el teu creixement personal, que tindràs cultura, que tindràs educació. Això també és seguretat. També ha d'haver-hi la seguretat ciutadana entesa. Però aquesta seguretat, per exemple, ha de venir des de la prevenció. Hem d'anar on hi ha el problema i no hem de només assenyalar, sinó hem de detectar i anticipar-nos en aquests problemes. La millor policia, diguéssim, és aquella que va als barris i que parla amb la gent i que anticipa aquests problemes. I després, la vessant social, que és tot allò relacionat amb el que som com a persones, amb la nostra relació humana, amb aquelles necessitats que tenim, amb allò que ens fa iguals i igualitaris a tothom.
Ara posaré un exemple de que també quan veiem a esquerra aquesta igualtat, i no només quan veiem, segur que ho compartiu vosaltres, però perquè us hi fixeu, per exemple, a Rubí. Això són dades extretes de Rubí, i per exemple una família que cobra 50.000 euros, que té una renda familiar de 50.000 euros. Amb un valor de la seva vivenda de 100.000 i el tipus de l'IBI 0,71, que és el que es paga a Rubí, aquesta família paga 612 euros d'IBI. La tarifa anual de l'escola de Bressol són 1.800 i la tarifa anual de l'escola de música, que no es veu aquí, és una M, són 800. La família B té menys ingressos, té un valor catastral menor, perquè deu tenir una vivenda amb menys valor, paga el mateix IBI que la família A, evidentment doncs paga una miqueta menys. Paga 1.800 euros de l'escola Bressol i 800 de l'escola municipal. Per què? Perquè el llindar, per exemple, a Rubí està sobre els 22.000 euros, però tot el que sigui per sobre 22.000 euros no tens beneficis. Jo us pregunto, creieu que això, per exemple, a l'IBI no s'hi pot fer res, perquè l'IBI és l'IBI, és un impost fixat. Però això seria un exemple d'una ciutat que vetlla per tothom, una ciutat igualitària, una ciutat equitativa? Sí o no? Què creieu? Que això ho és o no ho és? Sí o no? Crideu una miqueta més, que si no... No, Vale. Per què? Molt senzill. La família A, el que tenia 50.000 euros d'ingressos i la família B de 25.000 euros d'ingressos, el que li representa per ella l'IBI és un 1,70 del seu ingrés. Però si sumem tot, l'esforç d'aquesta família doble l'esforç de la família que té més ingressos. I creiem que hem de viure en una ciutat que les dues famílies tinguin les mateixes oportunitats, no? I que tinguin les mateixes oportunitats per la família, pels nanos, per tots ells. Per tant, hem de trobar la manera d'igualar esforços a través d'una tarificació més progressiva, a través de modificació, que amb això ho compartim amb les formacions que aquí estan. Però també és cert que detectem, com he dit abans, que a vegades hi ha moltes famílies que es queden fora perquè els llindars a vegades són molt alts, o perquè hi ha una manca d'informació, o perquè hi ha una manca de gestió que hem dit abans que és un problema. Aquesta és la nostra visió, per exemple, de com volem que sigui la nostra ciutat. I finalment, els serveis de qualitat, que vol dir, però ja ho he explicat, per tant no m'allargo, vol dir que aquests recursos humans, aquesta gestió econòmica, aquesta gestió organitzativa ha d'estar en consonància amb el que volem. No pot ser que hi hagi un problema en un lloc o un projecte determinat, ens anem a aquesta finestreta i resulta que en l'altre o no ho saben, o tenen un projecte diferent, o no es posen d'acord, o jo què sé. No es pot treballar així, perquè així no funciona, perquè la ciutat ha de treballar en el seu conjunt. I necessitem uns serveis de qualitat. I aquí cal fer un reconeixement als treballadors que, malgrat el que hi ha avui en dia, doncs cada dia intenten donar aquest servei a tots nosaltres. Bé, jo no sé si m'he allargat molt o què, però fins aquí us he volgut explicar on som, on volem anar i com volem arribar-hi. I per fer això, comptem amb tots vosaltres. Amb tots els que esteu aquí, evidentment, amb molta més gent que ens ajudareu a explicar i a dir quines propostes teniu, quines idees teniu, com voleu que sigui la ciutat. Perquè només ens queda un any, perquè només tenim un any. I heu de decidir, i aquesta ciutat ha de decidir entre el Partit Socialista, Ciutadans i el PP, o una alternativa amb persones, amb idees i amb projectes nous i diferents. I això ho hem d'explicar, ho heu d'explicar. Perquè ha passat a Badalona, i ho heu escoltat. Quan poden, pacten. I a Badalona han fet fora, o volen fer fora, o estan a punt de fer fora, un govern progressista. I quan poden pactar, ho fan. I ho han fet aquí. I jo, la Diana Fontit, quasi deia, escolteu, venim a Rubí, vull dir, perquè aquí ja fa molt de temps que patim aquesta situació. I l'alternativa passa pel que deia abans. Passa per nosaltres. Passa perquè aquesta alternativa sumi. I estic convençut que ho farem. Ho farem perquè la ciutat ho necessita. I ho farem perquè jo veig, i no és per dir-ho, que cada vegada més persones estan més interessades.
i perquè cada vegada la necessitat és més real i perquè cada vegada hi ha més ganes de fer coses noves per a aquesta ciutat. I això o ho fem nosaltres o no ens ho farà ningú. I aquesta és la realitat. I va per sobre de vegades que jo me'n vaig a tot arreu, però a vegades et notes que xoques perquè et veuen que ets d'Esquerra Republicana i que la independència... I no, i t'expliquem, no, tu vols viure en una ciutat de primera? Tu vols que la teva ciutat millori? Escolta, com a mínim escolta el projecte que tenim. Va haver-hi un que va posar un comentari al Facebook, com hem fet l'anunci, i va dir, jo me quedaré dormido en casa, no voy a venir. I el David, que estava allà, li va contestar, tu ves dormint, cada mes me'n fotrem els calés. És això. O sigui, el futur està en les vostres mans. Tenim ganes, tenim projecte, tenim il·lusió, tenim un equip potent. I a més, tenim, que no havíem tingut, una bona relació i hem treballat conjuntament unes quantes forces polítiques per poder fer aquest canvi. I a més és important també que tothom sàpiga que les persones valoren els matisos. Que cada formació política té uns matisos determinats. I això ens ho valora. I aquesta és la riquesa de la política. I el que ens pertocarà després és posar-nos d'acord. I el que ens tocarà després és treballar conjuntament. Però fins llavors, que ja estem d'alguna manera treballant, ja hem d'explicar a cada persona quins són les nostres prioritats, quins són els nostres models de ciutat, com veiem nosaltres el futur. Bé, hi ha un proverbi xinès que diu que quan bufen temps de canvi, alguns aixequen murs i uns altres aixequen molins. Bé, nosaltres som dels que aixequem molins i a més n'aixecarem tants com faci falta. Moltes gràcies per escoltar-nos avui. Visca Rubí i visca la República.